La història de les dones és la història del treball interminable, dur i feixuc, dins i fora de la llar. El model frívol i conformista de la minoria benestant és una altra forma de marginació. Des de sempre, les dones han hagut de superar innombrables prejudicis i obstacles per accedir al poder polític o econòmic, a la ciència i al saber. Caterina Albert i Paradís, coneguda com a Víctor Català en el món de les lletres, neix a l'Escala l'11 de setembre de 1869 en el si d'una família liberal, culta i benestant. Dotada per les arts des de molt petita, pinta, dibuixa i esculpeix. En les seves creacions plàstiques demostra una gran capacitat d'observació i una habilitat extraordinària per aplicar tècniques molt diferents. L'afecció per la literatura la porta ben aviat a la creació literària. De formació autodidacta, observa i descriu els paisatges i les persones de l'Alt Empordà. A mitja tarda s'havia girat un tramuntanal desencadenat que posà repentinament la mar fet un blancall i escombrà amb fúria els carrers sense deixar-hi brossa ni gra de sorra. A la baixa hora, les pedres del sol, descarnades, escatades pel refrec de la ventolera, llustrejaven com closques pelades dins la penombra moradenca, i en l'aire tot era una xiuladissa eixordadora. A la mort del seu pare, l'advocat Lluís Albert i Paradeda es fa càrrec de les propietats familiars. Ha de cuidar també l'àvia i la mare, de salut fràgil. De naturalesa discreta, porta una vida retirada i de progressiva dedicació a les lletres. Escrivia per distreure'm. En un vial on no hi havia ni professor de piano, les estones que dedicava a la literatura eren el meu únic esplai. No m'agradava brodar. Caminava poc. Gairebé no conec cap paisatge. Les primeres obres que escriu són poesies i també algunes obres de teatre. Destaquen també els seus articles i narracions publicats en revistes com Feminal i Joventut. L'obra poètica de Víctor Català és poc coneguda però molt extensa. Entre 1897 i 1900, Caterina Albert publica els seus primers escrits a l'Almanac de l'Esquella de la Torratxa. Per passar desapercebuda, ho fa amb pseudònim. El poema dialogat Professió de fe, Caterina Albert escriu: sé que ets ambiciós, no sé de quina cosa, no sé si de fortuna, poder o enteniment. A voltes ta mirada quelcom misteriosa sembla que al fons cova un anhel fervent. De què és aquest anhel? No puc endevinar-ho. Davant plaers i riqueses, no et veig, és-me perdut. Si el món vol enlairar-te, te veig jo refusar-ho, i et veig gaudir a soles de la quietud. Quina és aquesta incògnita que en ton esperit s'aferra? Quines magnificències somia t'ambició? Qui és el que tu voldries ésser sobre la terra? Voldria ésser jo. A poc obté un reconeixement públic. Destaca la seva participació en els Jocs Florals de 1898 i la publicació del Llibre Nou i la Infanticida. A partir de 1902 es decanta cap a la narrativa i publica Drames Rurals. Es tracta de relats breus, d'elevat to melodramàtic, on l'escriptora retrata personatges asocials, de físic singular i moral complexa. El fatalisme, la violència i la sordidesa de les situacions s'inspiren sovint en el món rural que ella coneix. La llibertat amb què escriu Víctor Català la situa dins del corrent modernista que enalteix la intuïció i el vitalisme espontani. El modernisme a Catalunya és un ampli moviment nacionalista que vol posar el país a l'alçada de l'Europa més avançada. L'escriptora empordanesa n'és la prosista més destacada. A començaments de segle no està ben vist que una dona es dediqui a la literatura i encara menys que descrigui la dura realitat del món rural. Les persones i els paisatges de Víctor Català contrasten amb les idealitzacions bucòliques de determinats pintors i poetes. Per aquest motiu, Caterina Albert utilitza el pseudònim de Víctor Català.
L'èxit de Drames Rurals fa que la crítica i el públic s'interessin per la identitat real de la seva autora. Si jo hagués sospitat que un dia havia de saber-se qui amagava el nom de Víctor Català, mai, però mai, hauria consentit que s'hagués donat publicitat a una ratlla meva. I compto que tot lo renou que han mogut los Drames Rurals no es deu altra cosa que la trista casualitat d'ésser escrits per una dona en aquesta terra en què és més deshonrós per una dona escriure que fer altres disbarats. A més dels drames, publica en una primera etapa com a escriptora dos reculls de narracions més, Ombrívoles i Caires vius, i una novel·la, Solitud. Les narracions curtes tenen en comú una visió fosca de la vida, uns finals tràgics per causa de l'enveja, la ira i una utilització freqüent de temes propis del ruralisme naturalista. El pobre Met havia vingut al món com per art d'encantament. Rebutjat de tothom, cresqué isolat en si mateix, sense companys, sense jocs, sense ocupacions, sense alegria. Aquesta primera etapa és un període de plenitud com a escriptora i coincideix amb el moment culminant del modernisme. Solitud és la seva obra cabdal i va néixer el 1905 com a novel·la per capítols a la revista Joventut. Els 18 capítols de què consta són independents i tenen una presentació dels fets i una conclusió. En la novel·la hi ha quatre personatges principals. Mila, l'ermitana, i Gaietà, el pastor, representen dos personatges positius, mentre que Maties i l'ànima són dos caràcters obscurs i negatius. Mila queda òrfana de molt petita. A la mort dels oncles que l'han recollit, ha de recórrer al matrimoni per sobreviure. El seu marit, Maties, fa d'ermità. Mila se sentirà abandonada i se n'allunyarà cada cop més. Solitud oposa el pla a la muntanya com exemples de vida antitètics. Aquest plantejament recorda el Guimerà de Terra Baixa. La Terra Alta és presentada com un espai de puresa, d'ideals i de misteri, mentre que el pla és tot el contrari. La Mila queda ullpresa de tanta hermosura. A ella, la filla de la gran planúria, magra per falla de braços, d'aigua i de dob, li sembla que podria no ésser veritable, sinó que la veia per virtut d'un miratge fantasiós, aquella altra planúria petiteta que, enclosa entremig d'un turó ple de cases i d'unes muntanyes de pedra crua i erma, tenia tan fecunda i riallera vida. Allà baix, a la terra de la Mila, la gent s'esgranava pels camps espaiosament, posant força tros entre uns i altres, per les voreres i marges amplíssims, coberts de brostam i mengia de tota mena. Verdejaven el sol els lluets i pasturaven les arbotes resseques, quatre vaques magres. L'acció de Solitud es desenvolupa entre la primavera i la tardor d'un mateix any. Els primers dies de maig foren una meravella, tota la muntanya embaumada de flaires, resplendent de clarors, plena de cantoires d'ocells, havia perdut son aspecte feréstec de mil·lenària i semblava retornar sa jovenessa de muntanya, amb dolçors de verge i totes les alegries de promesa. Mila inicia la novel·la com una dona inquieta i il·lusionada, que va canviant el seu caràcter a mesura que avança l'acció. Entre els capítols inicials i els darrers hi ha una revolta interior. La fredor i la desídia del marit ajudaran Mila a prendre consciència de la pròpia individualitat. Gaietà simbolitza el poeta. Les seves rondalles són un cant a la terra. La llengua que utilitza és un dialecte inventat per l'autora, amb trets de l'Empordà i del Rosselló. Com vegi un paratge nou de la muntanya, m'assegui tot solic i me'l miri bé una vella estona, i mirant-me'l senti un escalfor que me s'empugi en amunt com una fumera i m'ompli el cap i me fa rumiar, rumiar, com si una veu me les anés dient, me venen totes les coses que hi deu haver passades en aquells paratges. I per això jo digui que me les conti Nostro Senyor, perquè, digueu, pot ser altra que la veu de Nostro Senyor
Aquella com se sent ací de dins com rumia. Davant del fracàs matrimonial i la depressió de Mila, el pastor Gaietà li ofereix el remei de descobrir la muntanya i l'oportunitat d'establir-hi una relació nova i més intensa. El pastor, amb la seva bondat i fantasia, personifica la visió poètica maragalliana. L'ànima, un altre personatge de la novel·la, és una figura romàntica que personifica les forces del mal. Representa la vitalitat primària, les forces ocultes de la naturalesa, l'aspecte pervers i tràgic de la natura. Aquest personatge sinistre apareix i desapareix com una bestiola de muntanya. Ajuda a precipitar la crisi del matrimoni, mata el pastor i assetja sexualment Mila. Des de 1907 i fins 1919, Catherine Albert no escriu. El 1919 publica un film 3.000 metres, el que segueix La mare balena, Marines i Contrallums. Aquesta darrera fou publicada el 1930. A causa de la Guerra Civil, es produeix un nou silenci que durarà fins al 1946. Com a escriptora, com a ciutadana i com a dona, Catherine Albert pateix la repressió franquista. En plena persecució de la llengua catalana, publica Mosaic, que és un llibre de records. Posteriorment, dona a la impremta dos reculls de contes, Vida molta i Jubileu. Un dels trets més destacats dels escrits de Víctor Català és la riquesa lingüística, encara que la llengua emprada s'acosta més al segle XIX que al XX. A començaments de segle, el català encara no disposava d'una normativa i Catherine Albert es mostra reticent al model impulsat per Pompeu Fabra. El 1951 es publiquen les seves obres completes i es converteix en un símbol vivent de les lletres catalanes durant els anys 50 i 60. Els seus llibres es difonen a l'estranger. Fins i tot Solitud es tradueix a l'esperanto i al braille. Catherine Albert és una persona de caràcter, valenta i lluitadora, que s'avança al seu temps. Defensora del feminisme en la vida real, reivindica com a escriptora la humanitat i els sentiments d'heroïnes tristes, maltractades i finalment soles. Inconformista, els seus escrits evidencien la tensió d'una societat repressiva, tancada i patriarcal, on homes febles, pares o marits, sotmeten i maltracten a les dones privant-les d'identitat. A 100 anys del seu naixement, la vida i l'obra de Víctor Català continua sent un retrat vigorós del país i la societat que ens han precedit. Avui, la novel·la Solitud s'arrengla al costat de novel·les de caràcter universal que presenten els conflictes interiors d'una dona en contradicció amb el seu entorn social. Utilitzant el pseudònim de Víctor Català, que la farà famosa, Catherine Albert es converteix en la primera escriptora catalana del segle XX. A la seva mort, el 1966, hi ha una generació de dones que segueix el seu camí. Totes elles són conegudes pel seu propi nom. I ara, a les portes de la mort, com qui diu, m'interessa tot com quan és joveneta. En aquest sentit, no som vella.